Cho Chang és un nom que no té cap mena de sentit en cap cultura asiàtica. Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Avui estem aquí perquè vull parlar d'un tema molt seriós. I és per què dir-se Cho Chang és una merda. Bé, tots sabem que la Cho Chang és un dels personatges secundaris de la saga de Harry Potter, però això no el fa menys important. Recordem que és un dels pocs personatges asiàtics que ens apareix a la saga i que a més és l'interès romàntic inicial d'en Harry Potter. El nom de la Cho va causar molta polèmica al seu dia i avui en dia aquesta polèmica encara continua, i això és pel fet que aquest nom, a diferència dels altres, només és un intent de mostrar-nos que és un personatge asiàtic. No va profunditzar més la J.K. Rowling amb aquest nom. Però el verdader problema aquí és que Cho Chang és un nom que no té cap mena de sentit en cap cultura asiàtica. Per exemple, Cho podria haver sigut un cognom coreà, però fer-lo servir com a nom és extremadament poc probable. En canvi, Chang sí que és un cognom coreà, el que passa que és molt estrany que una persona tingui un nom format per dos cognoms de dues síl·labes. Això a Corea és molt poc peculiar i és una cosa que no ens trobaríem. En xinès, la paraula Chang existeix tant com a nom com a cognom. El que aquí, ok. El problema és que la paraula Cho no existeix en xinès. Com a molt podríem dir que ve de la romanització de la paraula tardor, que sona molt similar. Qiu, qiu, qiu. Llavors, a veure, la J.K. Rowling tampoc ens va donar cap indici de quina era la seva procedència ni la seva descendència. Sí que ens parla breument als llibres i les pel·lícules dels pares de la Cho, però no s'especifica ni ens diu absolutament res, el qual ens deixi endevinar d'on pot provenir aquest nom. Per mi el principal problema de tot això és que Cho Chang em sona com un nom que una persona que no en té ni idea de cultura asiàtica agafa un estereotip i s'inventa un nom. És com si li posés Ching Chung. De fet, aquesta és una de les queixes principals dels fans, que és un nom absolutament no currat, que sembla que s'hagi inventat un nen de 3 anys i que se l'hauria d'haver currat una mica més la J.K. Rowling, perquè és un dels principals interessos amorosos de Harry Potter, o sigui, és que no ens pots donar això. Sincerament, i crec que estareu d'acord amb mi, crec que la Cho és un personatge bastant mal construït i que a més es basa totalment en estereotips. Per exemple, noia asiàtica equival a que se li donen bé les mates i és bona estudiant. Per tant, acaba a on? A Ravenclaw. A part d'això, passen coses amb aquest personatge que no em semblen gens bé. Per exemple, se li mor el xicot i se la comença a matxacar en que és una ploranera, se la ridiculitza, se la tracta de ser una noia molt afeminada, que no sé quin és el problema amb això, però bueno, una noia molt femenina i a més una romàntica, i se n'enriuen d'ella perquè és una noia romàntica i femenina. Hola? El que passa amb aquest personatge és que al final, quan s'acaba la saga, acabes concloent que només és dues coses: una xivata i que té molts nòvios. Per tant, la J.K. Rowling s'hauria d'haver treballat molt més, tant el nom com la construcció de personatge i personalitat, perquè trobo que, sincerament, és un dels pitjors personatges que té la saga. I això hauria d'haver estat molt millorat, considerant que seria un personatge clau a l'adolescència d'en Harry. Molt bé, Potterheads, deixeu-me aquí els comentaris què en penseu d'aquest vídeo que he fet, què en penseu de la Cho, què en penseu de la construcció d'aquest personatge tant als llibres com a les pel·lícules, i ens veiem a la propera. Malifeta feta, adeu adeu!